Bon dia, classe de quart. Començarem estudiant l'impressionisme, el moviment pictòric de l'impressionisme. Després donarem certa informació sobre el postimpressionisme. L'impressionisme va ser un moviment pictòric que va revolucionar l'art europeu definitivament. Recordeu que a mitjans del segle XIX l'estètica que predominava, la corrent pictòrica que predominava, era el realisme. Però què passa? Que s'inventa la fotografia, que ja cada vegada té menys sentit tractar de reflectir la realitat exactament tal i com és, perquè per a aquesta funció ja la complís la fotografia. L'impressionisme tractarà de reflectir la realitat d'una altra manera, incidint en un aspecte determinat, en la llum. Això no es val a dir, ja que diferents artistes i corrents del segle XX aprofitaran el camí que ja està obert per l'impressionisme per tractar d'explorar diferents possibilitats de l'art. Per exemple, els fauvistes trataran d'aprofundir en l'expressivitat del color. Els expressionistes trataran de crear sentiments en l'espectador. Els futuristes incidiran en el moviment, en la velocitat, etc. Els cubistes tractaran de, d'alguna manera, reflectir la quarta dimensió, la dimensió del temps. I els dadaistes trataran d'estudiar el propi concepte de l'art, el que entenem nosaltres per l'art. Indagaran en les contradiccions de les persones, en la irracionalitat de l'ésser humà. Per aquesta raó podem dir que els impressionistes inicien una revolució en la pintura que s'estén als diferents camps artístics i a la cultura en general. Els impressionistes són en principi artistes experimentals que el que tracten de fer és incidir sobre un aspecte que la fotografia d'aquesta època no pot captar fàcilment, que és la incidència de la llum sobre els objectes. L'incidència de la llum sobre els objectes és canviant al llarg del dia, no? No és el mateix un edifici quan està il·luminat pel matí que quan està il·luminat per la vesprada, per exemple, que quan està il·luminat al migdia. Tampoc són les mateixes percepcions les que tenim quan un objecte, sobretot si parlem d'un objecte familiar, està il·luminat d'una manera o està il·luminada d'altra manera. Imagineu, per exemple, l'institut, no? No és el mateix quan el vegeu a les 8, quan entreu, que quan el vegeu a les 4:30, quan eixiu de classe, no? No són les mateixes sensacions les que vos desperten. N'hi ha un exemple clar en la catedral de Rouen. Claude Monet va pintar la catedral de Rouen en diferents dies, en diferents moments del dia, i la percepció o la llum quan incidís sobre l'edifici no és la mateixa en cap de les pintures que va fer Monet. Com aconseguissin els impressionistes captar la llum? El primer que hem de tenir clar és que predomina el color sobre la forma, o el que és mateix, la pintura sobre el dibuix. No es tracta de dibuixar contorns ben definits, de definir cada xicotet detall de les figures humanes, dels edificis o de qualsevol objecte. No, se tracta exactament de tot el contrari. Se tracta de posar taques de color, superposar aquestes taques de color i que la retina humana les mescle i d'aquesta manera nosaltres en la nostra ment configurem la percepció d'aquest objecte. Observareu que si teniu l'oportunitat de veure una pintura de tendència impressionista, si la mireu apropant-vos molt a la pintura, no distingireu apenes res. Tanmateix, si vos allunyeu de la pintura, observareu millor el paisatge, comprendreu millor la imatge. Per què? Perquè la nostra ment o la nostra retina ha anat mesclant les taques de color, donant-li forma i configurant aquest paisatge que s'ha pintat. La tècnica que utilitzaran els impressionistes serà la de la pinzellada ràpida i solta i també la de la justaposició de taques de colors. Val? Això vol dir que una taca de color es posa damunt d'una altra i dona la sensació de mescla. No es tracta, repetís, de dibuixar contorns perfectes, de dibuixar cada detall. Adoneu-vos que el centre d'interès de l'artista ja no és reflectir l'objecte tal i com és, sinó indagar en la percepció humana d'aquest objecte. Compreneu la diferència? El bressol d'aquest moviment artístic serà França i París, la capital, serà el lloc on en un determinat moment tots els artistes, Manet, Monet, Renoir, confluiran o coincidiran. Podem resumir 4 característiques essencials de l'impressionisme. 1. Captació de la incidència de la llum sobre els objectes i el seu caràcter canviant. 2.
primació de la forma sobre el color o de la pintura sobre el dibuix. 3. Pinzellada solta i justaposició de colors. 4. Importància de la percepció individual dels objectes. Del postimpressionisme solament parlarem en termes generals. Podem dir, en definitiva, que es tracta d'artistes que estan a mitjan camí entre l'època de l'impressionisme i l'època de les avantguardes del segle XX. Són una espècie de pont. Anem a fer una espècie de símil, val? Estudiarem la primera revolució industrial i fa poc hem estudiat la segona revolució industrial. Sabem que d'alguna manera els canvis que va propiciar la primera revolució industrial van tenir en el temps com a conseqüència la segona revolució industrial. Bé, el que passa en aquestes revolucions artístiques, l'impressionisme i el postimpressionisme és un poc el mateix. Els canvis que d'alguna manera es propicien després de l'arribada de l'impressionisme, en la seva conseqüència del temps, són els canvis que donaran lloc al postimpressionisme. I després n'hi haurà una altra revolució artística que seran les avantguardes, i després n'hi haurà més. Però els primers passos es dona l'impressionisme. Si l'impressionisme té una obsessió que és la captació de la incidència de la llum sobre els objectes, el postimpressionisme incidirà en altres aspectes. Cézanne, per exemple, incidirà en la geometria. Tractarà d'alguna manera de captar la tridimensionalitat dels objectes. Dividirà els objectes en figures geomètriques, en cilindres, en prismes, en esferes, i utilitzarà els contorns negres, la gradació del color, per aprofundir en això. Altres artistes, com Gauguin i Toulouse-Lautrec, incidiran en les possibilitats expressives del color, és a dir, la capacitat que té el color per a transmetre sensacions. Predominaran els colors intensos, esos grocs, esos rojos, que d'alguna manera ens causen una sensació d'intranquil·litat, una sensació d'incomoditat. Es tracta de despertar els sentits, que la pintura no deixa impassible a l'espectador. També alguns d'aquests artistes tractaran d'allunyar-se de l'impressionisme, un poc fent gala d'aquesta rebeldia artística, no? I recuperaran la línia que encercla els objectes, és a dir, la línia que defineix el contorn dels objectes. I no es recuperarà de qualsevol manera. N'hi ha objectes que estaran rodejats, sobretot ho podem observar, per exemple, la pintura de Van Gogh, que estaran rodejats per grosses línies negres. Tampoc és exactament una novetat artística, ja que això ja està inventat. Això era propi d'un tipus de pintura que estudiareu, imagine que ja fa 2 cursos, no? Que és la pintura romànica. No sé si vos en recordeu, però les pintures romàniques estaven rodejades de grosses línies negres. El que fan alguns dels postimpressionistes és recuperar aquesta tècnica. I possiblement la característica més important siga l'expressivitat, és a dir, d'alguna manera treballar els rostres, treballar les figures per tal que expressen emocions intenses a l'espectador. Tampoc és exactament una novetat artística, ja que Goya en les seues pintures negres també ho havia fet, però bueno, és cert que això farà de pont cap a l'expressionisme alemany, que serà una avantguarda artística de començaments del segle XX, que incidirà en això, incidirà en la transmissió de sentiments, a més la transmissió de sentiments de vegades de terror, de vegades d'incomoditat, de sensació d'inseguretat, incomoditat, turbació, terror, perquè això és el que d'alguna manera reflecteix la societat d'aquesta època, no? Hem passat, després de les revolucions industrials, de societats rurals, agrícoles, a societats, evidentment, industrials, urbanes, amb molts invents, amb molts canvis, amb una forma de vida totalment diferent, i això causa als contemporanis una certa sensació de no saber què depara el futur. I, de fet, el que depara el futur és la Primera Guerra Mundial.